Els ninotaires continuen fent les seves vinyetes, el seu humor, i s'està veient en pantalla en aquests moments els dibuixos que estan elaborant en relació amb el que estàvem comentant, no? El cas de l'Hotel del Palau, que es jutja aquests dies a l'Audiència de Barcelona. El Fer, el Ferran Martí, l'Armengol, el Cap estan dibuixant. Mentre nosaltres, després el sentirem també parlar, perquè, com dèiem avui a la tertúlia final del programa, doncs tenim uns tertulians que normalment acostumen a estar muts, per bé que avui també sentirem com s'expressen més enllà de les seves vinyetes i dels seus dibuixos. I mentre ells van dibuixant, PT, si et sembla, podríem fer un repàs a les revistes del món que han sortit avui. Estic conduïda, però bé, faré un esforç. Portada només de l'Ola i de Lectures avui, perquè ja n'hi ha prou. Vull dir, les altres... Resumeixen bé el que porten totes les revistes del cor, vols dir? Sí, amb això em quedo. Has fet el buit als altres, PT? No, sempre en parlo de totes, però avui dic, va, vinga, dues i ja, perquè m'agrada molt això dels dibuixos i crec que he d'anar ràpid. Escolta, el Cap fa trampes, ha portat dacs. Home, aquí s'ha de venir preparat. Has portat dacs, nosaltres no hem portat dacs. Però que professional, ell amb els seus dacs. Perdona, però quina caixeta, deixa'm aquesta caixeta, quina caixeta. Mirin, quina caixeta. No, jo prefereixo compartir la de xocolata, eh? Sempre, és la teva. Tant de xocolata, que podreu tastar. Irene, que avui és el meu sant, no me'n recordava. Home. Gràcies. I tant, moltes felicitats. Mira, mira, mira. Ho tenies a la butxaca. Abans era festa. Com si fos... I senyor, sí senyor, moltes gràcies. Abans era festa i me l'han tret. I jo també em dic PT, però és Josep, eh? Ai, té. Oh, que bona, que bona. Mira quina rosa. Quan jo era petit era festa. Escolta, doncs quin detall, ens ha fet molta il·lusió. Bé, doncs mentre vosaltres aneu dibuixant, PT. A veure, portada de l'Ola. Rodrigo Iglesias ha nacido una estrella. Per tant, tenim un altre fill de Julio Iglesias, que en té molts, que vol ser també artista com el seu pare. Això m'ha interessat. Té només 15 anys i ja tenim com moltes pàgines de l'Ola parlant d'aquesta nova... No sé, serà important, segur. És, si més no, guapet. Guapet? Guapet ho és. Guapet? Sí, sí, sí. Té una cara bonica. Té una que es deixa veure. Però clar, té 15 anys el nom. És aquest que hi ha aquí? Sí, és aquest. 15 anys. Anem a... Perquè tant la revista Hola com la revista Lectures parlen d'algunes parelles que són, per mi, el centre d'atenció d'aquestes revistes. Per exemple, Shakira... És molt difícil parar atenció ara a les revistes del cor mentre estàvem veient com l'Armengol estava dibuixant el seu no, aquest no, amb aquest millet. Però escolta, segur que n'han fet alguna vegada alguna cosa de la Shakira i el Piqué, no sé. Home, i de la Infanta que surt bastant a les revistes del cor en relació amb tot el cas... Parlant de la Infanta està casada amb l'Iñaki, no? Sí, una d'elles sí. I parlant del Millet, i del cas Gürtel, i del Bárcenas, aquest és un país de xoriços, no? Sí, això és un país de... I llavors, jo soc Fernández de León i he portat una cosa pels treballadors de TV3 perquè demà feu un esmorzar. Tallat en diagonal, pan tomàquet, que és molt català, però és un xoriço que m'ha enviat del meu poble, d'un poble de León perdut a la muntanya, el meu cosí Cundo, i un tal Arricio, que cada mes m'ha enviat xoriço i cecina de León. Ai, que bo, per favor, i em dius que ens has portat xoriços, justament, per il·lustrar també l'actualitat que ens envolta. És que, com avui parlem de xoriços... Grans xoriços! L'heu d'obrir 10 minuts i que s'aïdegi. Dèiem abans que ells ens explicaran també el seu punt de vista sobre tantes coses que estan passant. Avui, per exemple... Us he portat dibuixos... Jo cada dia faig 5 o 6. No surten tots, però... A veure, deixa'm... Em fas 5 o 6 i trien el diari? Sí. Hola, què dius? És que necessites... Però, escolta, deixa'm acabar amb la Shakira, perquè és que no sabeu el que anava a dir de la Shakira. És veritat. Segur que haureu de fer un dibuix d'això. La Shakira? Que probablement, molt possiblement, es casen. Hòstia. Sí, sí. Ella i el Gerard. Ja hi havia algú, no? Entre ells. Sembla que sí, però ara es casen. I serà una cerimònia sonada. Han anat a veure, de fet, l'església, ja, aquí molt a prop, a Sant Just. Perquè viuen per aquí. Ah, sí. I, a més, ella apareix ja vestida de núvia en un videoclip. Per tant,
ja els rumors són que es casen definitivament. Però no diu que porta mala sort, això de vestir-se de núvia abans de la boda. Ah, jo no ho hauria fet, jo no ho hauria fet. Mira que el Barça ara no està per a massa alegria. A mi és un altre rumor. Escolta, no diguis això a les portes del Clàssic. Bueno, no, però això no... El rumor de la parella és que ella cantarà Boig per tu. Sembla que cantarà Boig per tu un català, sí senyora, i que a més, clar, això, la repercussió que tindrà això a nivell internacional per... pel català, per Sau, pel grup... Bé, tindrem oportunitat, espero, que vingui la mateixa Shakira aquí un dia a cantar-nos-la. Com estàs veient el cas Millet, tu? No, bé, aquí... Hi ha personatges que ha arribat un moment que de tant dibuixar-los ja us el sabeu de memòria? Sí, i a part que fan fàstic, no? De tant dibuixar-los, perquè una altra vegada i una altra vegada. Però a part, jo volia dir una cosa, no? A vegades et dona la sensació, no sé si als col·legues li passa el mateix, que quasi que no té mèrit ser humorista gràfic aquí. Per què? Perquè te donen la conya feta, no? La realitat et supera tant. Tu sents el Margallo, per exemple, que és una màquina de donar, de fer conya, no? Gravity, per exemple. Sí, sí, però és que cada dia tens... Això se diu intrusisme professional. Mireu la bota que ha fet. No, és que... El fèmur. Ai, per... S'ha d'anar a la subtilesa, eh? Per favor, per favor. Però, escolta, a mi el que em meravella és que això ho heu fet en 6 o 7 minuts. Sí, però no està bé que ho diguis, això. No, però a veure un moment. No, perquè ara els directors... Ara us ho baixaran el sou. No, ens l'hauríem de pujar. Ens l'hauríem de pujar per la capacitat que tenim de realment, en qualsevol moment, treure la guspira d'allò que passa, no? Sí, però com deia el Fer, també moltes vegades suposo que us passa que en tragueu un parell o tres en funció de l'actualitat. També l'actualitat a vegades pot canviar en unes hores. No, estem a països divertits, eh? Perquè acudits pots fer 4 pàgines d'acudits cada dia. Però en feu més de polítics, bàsicament, no? És que tenim uns polítics... Clar, a mi que la senyora Alícia o el senyor Rajoy diguin que Espanya és l'estat o la nació més antiga d'Europa i que té 3.000 anys d'història. Jo soc professor d'història i estic al Besòs i jo al·lucino. Aquesta incultura... És una cosa que... No té raó. I que es deixi passar d'aquesta manera, no? I passa i cola. L'altre dia, un diari molt important que no puc dir... Aquesta és l'Espanya Eterna, que sempre hi ha dos personatges, que és el Lazarillo, que als meus alumnes els preguntes què és el Lazarillo, no ho saben. I els preguntes què és la Verema, no ho saben, i són de batxillerat, eh? I és el Lazarillo de Tormes i el Buscón de Quevedo. Això és el típic de l'Espanya de Castella. I a Catalunya era el bandoler. Això és típic i això ens ha marcat. El bandoler que parles del Millet, no? Sí, és que és aquesta Espanya. Però l'altre dia un diari molt famós deia una frase de Freud. I jo em vaig quedar collonit i ho destacava. I no era de Freud, és de Quevedo. Que és el moment en què el Buscón, el seu pare, el van a penjar i puja a les escales del patíbul, se li trenca l'esglaó i diu, ostres, empieza bien el día. Li atribuïen a Freud. Això el País atribuïa la frase a Freud. Justament tots aquests humoristes que ens acompanyen avui, amb altres, han publicat aquest Any de Sobres. Aquest títol diu molt i resumeix bé l'any o els anys o darrers anys que estem vivint, aquest Any de Sobres. Justament avui, que a més ha declarat Pablo Crespo, exdirigent del Partit Popular de Galícia, quan va dir, que a més tots recordem quan deia que ell sí, que ell havia entregat molts sobres amb ell, que sabia perfectament el nom i cognoms d'aquelles persones a les quals els hi havia entregat aquests sobres. És difícil, jo penso que és interessant això, el fet de recollir tot el que ha passat a l'any o intentar-ho explicar a través dels dibuixos, però és difícil escollir el títol perquè passen moltes coses. Aquest és el segon any que es fa aquest recull, l'any passat es va titular Any d'Estelades, perquè estava claríssim que va ser l'any en què es va fer el clic i els carrers, els balcons es van omplir d'estelades. Aquest any, els sobres, doncs, també hi ha la subtilesa que a Madrid corrien sobres plens de bitllets, i aquí nosaltres també hi ha hagut aquest dubte o aquesta pugna per aconseguir de ficar un paperet a dins d'un sobre i ficar-la dins d'una urna, aviam si sí o si no, o si què, no? Per tant... Fins a quin punt els vostres dibuixos, la vostra professió, us ha eclipsat també la vostra opinió? O sigui, molt poques vegades tenim oportunitat, i creiem que era de molt interès pels nostres espectadors, també sentir les vostres veus, la vostra crítica, la vostra denúncia sobre tants i tants temes d'actualitat, no? Cas Millet o cas Gürtel, per exemple. Cada cop que fem un dibuix i fem la vinyeta, estem expressant l'opinió, és a dir, que ens estem despullant, no?
la gent ja sap més o menys, a més, amb els dibuixants. Qui és qui i quin peu, de quin peu calça. No? Llavors, clar, i el mitjà, segons també, pot influir, no? Perquè té la seva ideologia i el seu... És a dir, que tu estàs en una caixa que respon una miqueta al mitjà, però que també tu tens la teva pròpia opinió. Sí, és important no ser coherent, no? La línia editorial del mitjà on estàs publicant i trobar-te a gust, no? Cosa que jo personalment estic encantat, perquè a mi almenys em donen molta, molta llibertat per fer... Que això és molt important, no? Que et donin plena llibertat. L'avantatge que tenim nosaltres com a dibuixants, crec que la imatge o l'opinió té molta més força, no? Perquè una imatge, jo crec que és la demostració d'aquesta cèlebre frase de que una imatge val més que mil paraules, perquè a vegades que no necessitem ni text, no? ni paraules per dir una cosa. Hi ha algun personatge més allò censurat, que censura no potser explícita, però d'aquestes que dius aquest... El rei, per exemple? Per exemple. No, ara ja no, perquè el rei és la primera mina. És la mina. La monarquia és una font inesgotable. Ara ja no, perquè abans era... No, ara té molta competència. No, abans estava el tema monarquia, y claro, es que el tema de monarquía ya es una qüestió a aquesta alçada parlar de monarquia. Per cert, Helena, que ahir teníem a Letícia i el príncep a Barcelona. Van estar. No sé si vosaltres, per exemple, aquests temes d'actualitat els seguiu vosaltres? Clar, nosaltres el secret de la vinyeta perquè realment funcioni és un joc de complicitats. Nosaltres podem dibuixar el que vulguem, però si el lector no entén de què estem dibuixant, la nostra feina és totalment estèril. Per tant, nosaltres necessitem uns mitjans que informin i després nosaltres podem fer la nostra aportació, en la qual, tu deies això de l'opinió, jo penso que la nostra opinió no és tan important com dibuixar una bestiesa per realment fer clic en la mentalitat del lector i despertar la seva opinió. No és tan important la nostra opinió. Ja, el que passa que com que se us segueix i la gent viu moments de complicitat molt personals, molt íntims, al moment en què rius quan llegeixes una vinyeta, també de tant en tant veure-us les cares, no? Sí. Perquè molts espectadors, per exemple, possiblement no us posaven cares. És contraproduent. Mira quines caretes. Però què dius contraproduent? El que passa és que som seriosos, eh? Sí, som seriosos. I això passa molt, no? Que a vegades te conviden a alguna festa pensant, mira, l'humorista no s'animarà la... Resulta que l'humorista gràfic és el més avorrit del sopar, m'entens? 300 persones i el tio només menja i beu i no parla tota la nit. Jo els he portat un xoriço. Tu has fet un acudit gràfic. Escolta, veig que no mengeu res. El que sí que canvia molt... Jo sóc el més gran de tota aquesta gent. Jo vaig néixer el dia que va matar Kennedy, no? Una mica abans. Era Kennedy? Bueno, sí, Lincoln. Hòstia, clar, i quan jo vaig començar amb una revista que es deia El Papus, que es va posar una bomba i tal, llavors sí que havies d'anar... Anaves molt a judici, cada dos per tres havies d'anar a judici. I t'havies de tallar els cabells i posar corbata, i el jutge deia, este senyor no puede ser un gamberro, perquè tu anaves elegant. I a l'acabar el judici, el jutge deia, recordo això, ¿pueden pasar a mi despacho? I entraves al despacho, ¿pueden hacer un dibujito para mi hijo? I t'havien dit de tot. I ha canviat, ha anat canviant. Abans no es podia tocar la monarquia, jo vaig fer un acudit que em van portar a judici perquè em vaig ficar... Per cert, em vaig ficar amb Adolfo Suárez i penso que quan va morir Franco, i ara parlo allà també com a historiador i humorista, oblidem el franquisme, que va ser molt corrupte, molt criminal i tal. I tot esperàvem un canvi. I el més honest dels presidents que hem tingut va ser Adolfo Suárez, penso. I mira que era del Movimiento. Però a partir de Felipe González, Sánchez Castilla. El país del Lazarillo i de tot. Hola. Ho va dir un ministre, no? Este és el país del pelotazo. Escolta, i vosaltres el dibuix com l'envieu? Perquè, clar, els periodistes l'envien per e-mail, però vosaltres què feu? Jo abans l'enviava a mà. A mà. I ara? Sí, per correu electrònic. Ara els pugem nosaltres, a internet els pugem nosaltres. Deixeu-me traslladar als espectadors una notícia d'última hora que arribarà mateix, és que hi ha hagut un terratrèmol de 3,6 graus a l'escala de Richter, a 50 quilòmetres de la població de Palamós. No sé si els nostres espectadors que ens estan veient aquest terratrèmol que ha passat, com dèiem, fa poca estona. Possiblement els espectadors hauran tingut oportunitat de percebre'l, si ens volen trucar, 902-010-633. Ha estat un terratrèmol de 3,6 graus a l'escala de Richter, per tant, fàcilment els espectadors el poden haver percebut, això que dèiem, a 50 quilòmetres de la costa de Palamós. Bé, notícia d'última hora.
d'aquelles que són doncs, més inquietants per la població, perquè sempre que tu estàs a casa i es comencen a moure, si és que això ha estat el cas, veig que ja cap ràpidament s'ha posat a dibuixar. No sé com interpretaríeu aquest moviment sísmic, que no és molt important, però que sí que es podria haver percebut. Jo crec que de tot se pot fer humor, eh? Sempre, perquè l'humor és lo contrari a lo avorrit i no de lo seriós. Eh? Se pot ser molt seriós fent humor, i de tot, de tot se pot fer humor. Jo recordo, bueno, recordo ara molt petit, però l'any 76 a Mèxic va haver un terratrèmol molt bèstia, no? I l'Associació de Caricaturistes Mexicans van fer un llibre d'humor sobre un terratrèmol, amb milers de morts, no? Però el plantejament era com a teràpia, no? L'humor com a teràpia per sortir d'una situació terrible. I, per tant, de tot, perquè això és una pregunta molt freqüent que se li fa a un humorista, però de tot se pot fer humor, sí. Altra cosa és que te deixin o no fer. Se pot fer humor amb respecte. Fins a quin punt, justament, en el moment en què ja es pot parlar de tot, ja es pot fer la caricatura del rei, que dieu que ara és un clàssic ja de les vinyetes, això també, alhora, a vosaltres us ho pot posar més difícil? Sí, bueno, jo crec que no. Bueno, no primer, perquè el material tenim molt. Tenim molt material. Massa material, potser. Perquè el que avui és notícia, demà deixa de ser notícia. Clar. La veritat és que estem... Cada dia tenim com 5 o 6 arguments per dibuixar. És a dir, el problema és triar. A vegades sí, clar. És bastant... És el que deia el CAF abans, és important aquesta complicitat amb el lector, o sigui, de parlar d'un tema, o sigui, l'opinió nostra, que sigui una opinió de la que està a la boca de la gent el dia següent, no? Molt bé, Fer. Mira, ja el tenim, Ànims Palamós, la vinyeta que acaba de fer en Fer, justament després d'haver comentat, i això ho has fet en 2 minuts, després d'haver comentat aquest 3,6 graus de... sisme que s'ha produït a 50 quilòmetres de la costa de Palamós, però també tenim aquí l'altra vinyeta amb text inclòs que ha fet el CAP. La tenim i la podem llegir. Fa 4 dies foc, avui un terratrèmol, coi, només faltaria que ara ens visités el verd. Tot desgràcies naturals. Però perdona una cosa, però com aneu? Però com podeu? És a dir, és un... És clar, és un arc que teniu ja a dins. I les olors de la crema catalana ja es confonen amb les tintes del rotllo. Agraeixo la llaminadura, el detall... Això col·loca una miqueta, eh? El que col·loca, què col·loca? L'olor de la tinta. És sempre millor rotulador? Rotulador és la millor eina per dibuixar? No. El dibuix és molt immediat. Jo treballo un plan antic. Jo soc d'un tinter i suc un pomilla. Sí, la tinta. És que el Fer té una edat. Paper secant, i també tens un secant. No, secant ja no. Bueno, el mòbil el sé engegar. I sé connectar l'ordinador, però jo dibuixo amb plomilla, com abans, com si fos al segle XIII, i dibuixo amb pinzell. El Fer està més a prop dels dibuixers d'Altamira que no del Twitter, per exemple. Els seus alumnes ja estan al dia del Twitter i de totes les noves tecnologies, suposo que tu els saps engegar i ells els saben utilitzar. Els alumnes diuen que jo sóc el professor, espera, com es diu? El Club de los Poetas Muertos. No sé quina pel·lícula és. Ah, sí, home, i tant. Diu, Fer, tu eres com a ser professor. I els meus companys del Besòs estan al·lucinats perquè estic boig. Els hi porto xoriço. Que bé, escolta, deuen estar encantats. Els hi porto xoriço, cecina de León, i els hi faig un... Què més volen? Nosaltres estem encantats i també ens agradaria que vosaltres provéssiu ni que fos aquests encenalls de... Aquests encenalls de xocolata en dia de Sant Josep, que ho hem dit abans, però ho tornem a repetir. Que abans era festa. Moltes felicitats als Joseps, José Antonio, per començar. Moltes felicitats, PT. Gràcies. Fines, Maria Joseps, tots els sobrenoms de... Pepes. PTs, Cotes. Els papes, també, els pares. Els pares, perquè també avui és el dia del pare. Tradicionalment, avui era un dia de festa. Mira quina olor de xocolata més bona. Tasta un encenall, sisplau. Hòstia, que grans que són. Passa-ho, passa-ho. Això és gentilesa del gremi de pastissers, a qui agraïm moltíssim que avui ens hagin ofert, coincidint amb el dia de Sant Josep. El Fernández, que ha vingut. Menges tan bones, exactament, que no s'han de perdre la crema catalana amb melindros de tota la vida i els encenalls de... I que les mares les continuïn fent. Els encenalls de xocolata. Escolta, nosaltres acabem fent un cop d'ull a les vostres vinyetes. Mira si ha donat de si aquests 3 quarts d'hora de conversa que hem mantingut avui amb els ninotaires del país. Moltes gràcies a tothom. I aquí queda el vostre llibre, Any de sobres, que és un bon resum de l'any que hem viscut també a nivell judicial. Però no només l'any, sinó també el dia d'avui, el dia de Sant Josep.
Moltes felicitats a tothom. Que vagi molt bé. Fins demà. Adéu.